Hola, em dic Francesc Coll i us presento 5 llibres d'Ensenya'ns a pregar, Escola de Pregària, que ha editat l'editorial Claret i que té molt a veure poder ensenyar als nens la introducció de la pregària. És una eina molt adient per pares i educadors, però que en benefici molt estricte per als nens. El primer llibre tracta de l'inici de la pregària i tots els llibres estan constituïts més o menys igual. Hi ha dedicat un dia per cada plana per cada dia del mes i els 5 llibres conté els 150 salms. Estan composats per una pregunta o una afirmació seguit d'un trosset de salm i una petita reflexió per al nen, i en el primer llibre hi ha la introducció a les pregàries més elementals, el Pare Nostre, l'Ave Maria i el Glòria. En el segon llibre hi trobareu el Magnificat i una introducció en els 10 manaments, sense esmentar-los els 10 manaments, però la reflexió que es fa en cada dia és pels 10 manaments. Ja veureu que el segon llibre, que tots els llibres estan ben il·lustrats i que ajuda molt el nen a poder entrar en aquest món de la pregària i sobretot de la reflexió del comportament i de la manera i el tarannà dels cristians. El tercer llibre és un any per preparar la primera comunió i al final posem les benaurances. Per què? Perquè és més que els 10 manaments. Les benaurances és una manera de poder resoldre la vida cristiana i que aquest llibre ajudarà a poder entendre bé aquest tarannà cristià. Segueix igual amb la mateixa dinàmica, una pregunta, una afirmació amb aquest petit text dels salms. Els 5 llibres conté els 150 salms i la petita reflexió que es fa. En el quart llibre hi ha la preparació de l'Eucaristia, o sigui, el tercer llibre és una preparació a la comunió, el quart llibre és ja per l'Eucaristia i es fa un seguiment de la vida de Zaqueu. Hem de sortir a l'encontre de Jesús, en l'Eucaristia anem a l'encontre de Jesús i es fa una petita reflexió també amb la vida de Zaqueu. Jesús invita a baixar de l'arbre perquè pugui participar en el banquet i Zaqueu ho fa igualment. En el 5è llibre trobareu aquest aspecte de poder treballar ben acuradament l'Eucaristia. I el 5è llibre és ja per nens de 11 anys que invita, ja d'una manera molt més agosarada, a buscar per internet la vida de tots els sants que s'hi proposen. També segueix la mateixa línia, amb una pregunta, una afirmació, un salm, un trosset de salm, una reflexió, i que el 5è llibre especialitzat per a nens de 11 anys. Tant des del primer llibre com el 5è va escalonat, el primer de 7 anys, 8, 9, 10 i 11 anys. És un llibre que podreu trobar aquí a l'editorial Claret, està editat per l'editorial Claret i que és una bona eina per poder treballar juntament amb els fills, pares i educadors.